guardan luto durante 8 años. Un encierro. Bernarda, tirana de todos la que la rodean, Tiene el carácter de las tierras secas. otra cosa, se le va a secar las mozuelas. ¿Y si yo me convirtiera en nube? Yo me convertiría en un ojo. ¿Y si yo me convirtiera en caca? Yo me convertiría en mosca. ¿Y si yo me convirtiera en manzana? Yo me convertiría en beso. ¿Y si yo me convirtiera en pecho? Yo me convertiría en una sábana blanca. Pero ahora, hay, no muy distante de Granada, una aldehuela, donde mis padres tenían una propiedad pequeña, Valderrubio. En la casa vecina y colindante a la nuestra vivía doña Bernarda, una viuda de muchos años que ejercía una inexorable y titánica vigilancia sobre sus hijas, solteras, prisioneras, privadas de todo albedrío. Jamás hablé con ellas, pero las veía pasar, siempre silenciosas y siempre despidas de tierra. En el confín del patio había un pozo de tierra sin agua y al que descendía para espiar esta familia extraña con actitudes enigmáticas que me intrigaban. Y pude observarla. Era un infierno frío y mudo en este sol africano, sepultura de gente viva. Y así nació la casa de Bernarda Alba. Cuando acabé la obra, la leí a mis conocidos, los cuales me pidieron una explicación a la obra. Y también, el teatro es poesía que se levanta del libro y al levantarse, habla y grita, llora y se desespera. El teatro necesita que los actores que suban a la escena lleven traje de poesía, pero a la vez se les vean los huesos, la sangre, el libro. Porque contra el libro no valen las persecuciones, porque ni ejércitos de oro ni las llamas pueden contra ellos. Y podéis hacer desaparecer una obra, pero no a las personas que han aprendido de ella, porque son muchas y son pocas. Y es a través de la cultura donde se debate el pueblo de hoy, lleno de luz, pero falta de fe. Y a todo esto, ¿quién soy yo? Porque yo no soy un hombre, ni un poeta, ni una hoja. Solo soy un cuerpo herido que busca las cosas del otro lado. Y hay mujeres que recorren los campos, bailando y moviendo la cintura para los hombres de las aceitunas. Tiene la tarara un vestido verde lleno de volante y de cascabeles. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Tiene la tarara unos pantalones que de arriba abajo todos son botones. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto. Ay, na, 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 na. Ay, na, na, na. Ay, na, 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 na. Ay, na, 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 na. Ay, na, na, na. Ay, na, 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 na. Luce la tarara su color de seda entre la retama y la fe.
Critico este mundo patriarcal en defensa de las mujeres. Alzo la voz, defensa de los derechos, las virtudes del hombre. Deseo equiparar la homosexualidad a la heterosexualidad. Renuncio a la derecha española, a favor de una sociedad más ilustrada, más humanista. Yo nunca fui un político, sí, un revolucionario. Yo, Federico García Lorca. Me apresaron, me mataron la madrugada del 19 de agosto de 1936 en Alfaca, Granada. Me ejecutaron. Porten més de 2 hores de Goli-Goli. Han vingut capellans de tots els pobles. L'església està preciosa. Al primer respost s'ha desmaiat la Magdalena. És la que es queda més sola. Era l'única que volia el pare. Ai, gràcies a Déu que estem soles una miqueta. Jo he vingut a menjar. Si et veiés la Bernarda... Voldria ara que ella no menja, que totes ens morissin de gana. Que es fastigués. Li he obert la gerra del xoriç. Sí, perquè no me'n dones per la meva nena, Pòncia. Entra i agafa també un grapat de cigró. Avui ni se n'adonarà. Bernarda! De vella. L'has ben tancada? I tant, amb 2 toms a la clau. Però has de posar també la barra, que té uns dits com si t'espanyaportes. Bernarda! Oh. Ja ve! Neteja-ho, neteja-ho bé tot. Si la Bernarda no veu les coses relluentes, m'arrencarà els pocs pèls que em queden. Quina dona! Mirant de tots els que l'envolten, és capaç de seure damunt del teu cop i veure com et mors durant un any sense que li desaparegui aquest somriure fred que porta la seva maleïda cara. Maleïda, sí? Neteja, neteja. Sang a les mans tinc, de tant netejar-ho tot. Ella la més neta, ella la més alta, ella la més decent. Bon descans va guanyar el seu pobre marit. Han vingut tots els seus parents? Els deia, la gent d'ell, Núria, han vingut a veure el mort i li han fet la creu.
cadires? En sobren, i si no que s'asseguin a terra. Des que va morir el pare de la Bernarda, no han tornat tanta gent sota aquest sostre. Ella no vol que la vegin en el seu domini. Maleïda sigui. Sí, tu us va portar bé. 30 anys rentant els seus llençols, 30 anys menjant les seves sobres. Nits de vella quantus, dies sencers tirant per l'escletxa, vigilant els veïns per anar a explicar-li la trola. Una vida sense secrets, una amb l'altra. I d'altra banda, un matacà de punxa als ulls. Dona, no diguis això. Però jo soc bona gossa. Bordo quan m'ho diu i mossego els peus dels que demanen caritat quan ella matia. Els meus fills treballen a les seves terres i estan els dos casats, però un dia me n'afartaré. I aquest dia què? Aquest dia em tancaré en una habitació amb ells i estaré escopint un any sencer, fins a deixar-la com un llangardaix aixafat pels nens, que és el que és ella i tota la seva parentela. Clar que no li envejo la vida, Li queden 5 dones, 5 filles lletges. Carrer d'Angústies, la gran, que és la filla del primer marit que té els diners, les altres molta punteta brodada, molta camisa de fil i pa i raïm per única herència. Ja m'agradaria tenir jo el que elles tenen. Nosaltres tenim les nostres mans i un forat a la terra de la veritat. Sí, és veritat. Aquesta és l'única terra que tenim, les que no tenim res. Aquesta cadira té unes taquetes. Ni amb la bagueta ni amb sabó se me'n van. L'últim respons, me'n vaig a sentir-ho. A mi m'encanta com canta l'oncet. L'altre dia el Pater Noster va pujar la veu que semblava un gerro d'aigua omplint-se a poc a poc. Clar que al final va com gall, però dona por sentir-lo. Ara, que ningú com l'antic sacristà, en Tronxapinos, a la missa de la meva mare, que el cel sigui, va cantar. Quan cantava, tremolaven les parets. I quan deia Amén, semblava que un llop hagués entrat a l'església. Faràs pols la gola! Una altra cosa em feia pols, jo. Tintin-tant, que Déu l'hagi perdonat. Tintin-tant, que s'esperi molts anys. Tintin-tant. Que et sigui Déu! Per sempre! Vinc a buscar les sobres. Per la porta se surt al carrer. Les sobres avui són per mi. Dona, tu tens que et guanyi. La meva nena i jo estem sols. També estan sols els gossos i viuen. Sempre me les donen. Fora d'aquí. Per la porta se surt al carrer. Ja m'ho he deixat els peus marcats. Fora! Terres envernissats amb oli, pedestals, rebosts, llits de serp, perquè s'empassem la saliva, les que vivim a cabanes de terra amb un plat i una cullera. Tant de bo no quedéssim ningú per explicar-ho. Sí, vinga clamors, vinga caps amb fils daurats i tovalloles de seda per portar-la. Fastigueja't! Igual que estàs tu, estaré jo. Fastigueja't, Antonio María Benavides, rígid, amb el teu vestit de drap i les botes senceres. Fastigueja't, ja no et tornaràs a aixecar-me les anapes darrere de la porta del corral. Ai, Antonio María Benavides, ja no veuràs més aquestes parets, ni menjaràs el pa d'aquesta casa. Jo vaig ser la que més et va estimar de totes les que et serviren. I ara has marxat? Jo he de viure
Ara que tu has marxat.